En el capítol anterior... Anem a valorar possibles candidats a presidir la Generalitat per si de cas la CUP no canvia d'opinió. Hola, sóc Pep Guardiola de Santpedor. Dispensa'm, però, una pregunta. Si vius a Múnich, com aniràs al Parlament? Per Skype. Sobreviuré, tot anirà bé. Si cal, faré declaracions a la Terribas o en Basté. Com en company seré admirat, però sense sang no estic gelat. No pararé fins que em dediquin un carrer. El respecte del ciutadà s'ha de guanyar amb argumentació, amb l'art de la paraula. Amics peluts, de debò us rendireu ara. Molts hem criticat l'Artur abans que vosaltres i no vam deixar de fer-ho perquè l'opinió pública se'ns va girar en contra. No, és que ara ens diuen de tot, eh? I abans ens mimaven molt. Esteu mal acostumats. Sabeu el que heu de dir a cada article o tuit ofensiu del lobby convergent? Me la pela. Me la pela. ¡Es un político catalán! Eso sí, pero habla castellano. ¿Qué más? Dime algo, pequeñín. Artur Mas está dividiendo a los catalanes. Ay, ¡qué mono! ¡Verdad que sí! Y es tan antinacionalista. No lo podemos quedar, porfa, no lo podemos quedar, porfa, no lo podemos quedar. Hola. Què? Es pot saber què hi fas a casa meva, Artur? Res, que tenia un dubte. Resulta que demà haig d'anar a declarar al jutjat per posar les urnes al 9-N. I estava pensant, per què no hi vas tu en lloc meu? Però aviam, un moment. Vols dir com vam fer les eleccions? Exacte, però en aquest cas aniries tu de número 1 a la llista d'imputats. Jo em quedo a casa i tu dones la cara. És un win-win. Per això que hi guanyo. M'has enxampat. No és un win-win, és un win a seques. Però tu t'estaries sacrificant pel país, que és el que importa. Però a veure, un moment, anem a pams. Si jo anés a declarar i sortissis culpable, a la presó qui hi aniria? Tu? Vull dir que a les eleccions jo era el número 1 a les llistes, però després el president eres tu. Raül, una mica de solidaritat. Jo no ho puc fer tot. O sóc president o vaig a la presó. Repartim-nos la feina, coi. No ho sé, Artur. No ho veig clar. No me l'interpretis, eh? Vull dir, jo sempre estaré al teu costat. I insisteixo, jo sóc el teu Dolce i tu ets el meu Gabbana. Som com dos germans bessons que van ser separats a l'hora de néixer, però els quals els seus pares els hi van donar la meitat d'un medalló a cadascú. I després, al cap d'uns anys, aquests bessons es van retrobar i el medalló es van reunificar d'aquell... A veure, estic parlant. Per això foto el camp. Perquè prefereixo anar a la presó que aguantar un altre discurs ensucrat dels teus. Per cert, jo, si fos tu, em faria una anàlisi de sang. Perquè segur que hi tens el míber. El míber! Desperta, Catalunya. Estimats... Que et despertis, collons! Estimats oients, aquest és un programa amb vocació de servei públic, excepte els dilluns, que me'ls passo parlant del Barça. És per això que avui ens hem desplaçat fins als tribunals per seguir en directe les declaracions del president Mas. És un fet històric. Safe, Artur! Safe, Artur! Vaja, sembla que se'ns ha colat... Safe, Artur! Un activista! Safe, Artur! Porta! Això és un acte d'insubmissió per protestar contra l'infàmia que està patint el nostre president Artur Mas. Home! Ja li ho dic! Té, xata! Bé, com poden veure, els ànims estan caldejats. Nosaltres estarem amatents a qualsevol cosa, a qualsevol detall. Grava'm! Mònica, aquí tens les claus. Que tothom vegi aquesta imatge, que la meva imatge doni la volta al món!
La porta s'ha encallat! Obriu! Independència! El president ha arribat acompanyat de personalitats que li donen suport en aquests moments tan delicats. Tan jove, tan futur per endavant. Bé, tinguem fe! Potser l'absolen. Si no el rematen ells, ho faran els de la CUP! Atenció, que aquí arriba el jutge, acompanyat també de tota la gent que li dona suport. Prison, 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 prison. Hemos venido a Chironato, la democracia nos ha ido. Ese juez patriota es, ese juez patriota es. L'Artur! Algú em pot treure d'aquí? Ai, noi, quina mena de caràcter més aspre que tens! Oh! Escolta'm, jo no en tinc cap culpa, eh? No ho paguis amb mi! Aquesta festa és un cagarro. 75 anys del meu afusellament i no ha vingut ningú perquè està tothom pendent de la declaració de l'Artur. Avui era el meu dia. No podien triar un altre moment per fer la declaració? És que els jutjats estan a tope. Que si l'Urdangarín, que si el Rato, la Infanta, el Messi, el pare del Messi... I quan sabrem si l'Artur és culpable? Això va per llarg. Ara els judicis són eterns. No com el teu, que va ser un pim-pam. Oh. Perdona, Lluís, perdona, perdona. No et volia molestar. Va, sisplau, no t'enfadis, eh? Ei, va, no ploris. Mira'm, mira'm a la cara. T'he comprat un regal. Anys i anys, per molts anys, a la una per... A veure? Obre-ho, obre-ho, obre-ho. Oh, un pal de selfie! Com ho has sabut? Era precisament el que volia per la meva càmera. Tinc el tiquet, eh? No, tonto, si m'encanta. Va, va, fem-nos una selfie. Vinga, va. La porto a revelar i d'aquí 5 dies ja la puc penjar a l'Instagram. Veus com avui pot ser un gran dia? Ei, bufa les espelmes! Però si estan apagades. Veritat. Nen, foc! Foc! Per Catalunya! Lluís, perdona, perdona, Lluís, perdona, no, és que no... Que sembla que ho facis expressament. Hola! Em podeu treure d'aquí? Quedarà el programa del Cuní a explicar com ha anat el judici? Si no hi vaig, Catalunya no sabrà què pensar! Cas 9-N. L'Estat espanyol contra la falsa consulta. Declara com imputat el president de la Generalitat, Artur Mas. Ordre! Ordre o crido l'exèrcit! Senyor Mas, és veritat que el 9-N va ordenar posar les urnes tot i sabent que estava cometent un delicte? Protesto, señoría. Però si encara no ha dit res. Pues protesto porque el acusado está dilatando su respuesta. Protesta acceptada. Senyor Mas, pot començar d'una vegada que no tenim tot el dia? Protesto! Silenci! Però si encara no ha dit per què! Silenci! Escolta! Silenci! Però si fas una vedella, què? Silenci! Silenci! Prou! Prou de coaccionar la justícia! Indepes! Oh. Senyoria, jo només vaig obeir el mandat del Parlament. Si fins i tot em va donar suport en Duran. Senyor Mas, reconeix aquest objecte? Sí.
És una urna de les urnes del 9-N. I no li fa vergonya? Bé, sí, reconec que és una mica de nyigui-nyogui, però és que l'Estat no ens va deixar les de vidre. No, no, no. Dic si no li fa vergonya saltar-se la llei. Se l'acusa de desobediència, de malversació, de prevaricació i de parlar massa bé l'anglès. Eixa última és mia. Com es declara? Una mica culpable? Culpable? O tan culpable que vol presentar la seva dimissió ara mateix? Artur, dimissió, dimissió, dimissió. Artur, dimissió, dimissió, dimissió. Això és indignant. Això és indignant. Aquesta declaració està polititzada. On és la independència d'aquest tribunal? Ah, independència, ho ha tornat a dir. Lo bé està obsessionat. Ja en tinc prou. Si em pregunteu si sóc culpable per escoltar la veu de Gallarunya i posar les urnes al 9-N per deixar expressar la seva opinió, la resposta és sí, sóc culpable. Si em pregunteu si sóc culpable per utilitzar el 9-N per fer la punyeta en Junqueras i quedar jo com el president enrotllat, la resposta és sí, sóc culpable. Jo en sóc el responsable únic. Ara bé, que sapigueu que ara mateix tota Europa ens està mirant i no deixarà passar aquesta ofensa a la democràcia. Però això és una vergonya! Inadmissible! Tothom sap que hèrnia s'escriu en va. Aquesta fa perdre el pot. En alemany els voldria veure lletrejar. Escolteu, ara de debò, començo a tenir gana. Algú pot passar un entrepà, si us plau? No, millor tres. De formatge, si pot ser. I sense tomàquet. I un suc de pinya. I després, Rajoy vol guanyar popularitat a Polònia. Baila! Siente el ritmo discotequero! Lo que más recuerda a la gente de tus cuatro años de gobierno son los chuches. Baila! La madre que te parió! Us proposo un nou consens, fer una consulta, més o menys d'aixinat-me. Potser sí, però és votar al cap i a la fi. I ells em diuen que per aquí. Prou de fer-te la víctima. El grassonet t'ha deixat, sí, i què? Hi ha polítics molt millors que ell. Qui? Déu vos guard. Iceta, quina casualitat. El Mas ens l'ha fotut, accepta-ho. Però ara has de decidir. O li dones suport i quedes com un calçasses, o trenques amb ell i quedes com el dolent. Per última vegada, donem suport en Mas? No! Aquest tribunal declara culpable. A la societat civil. Per pensar que si 1,5 milió de persones es podien coordinar, també ho podien fer aquest parell. El presidente demostró que no hay ningún peligro frotando su cuerpo serrano con el instrumental médico. Fíjense con qué gracejo hace la croqueta por la cama. No queda ninguna duda, este hospital es totalmente seguro. El 9-9-N està a la mar de bé. És l'única forma que tenim de votar. És el que hem anomenat consulta alternativa, gens legal, ràpida, resolutiva i original. O sigui, cagat... Bé, ja li buscarem un altre nom. Ho tens tot clar? Segur que et puc deixar sola, eh? Tens tot el que has de dir penjat a la nevera. I vigila amb les males companyies. I quan surtis d'aquí, directe cap a la Sexta. Que sí, que no has de patir. Per cert, quins plans tens per governar Espanya? Mira, t'ho explicaré. Així conec la teva opinió. T'interessa la meva opinió de veritat? No, però si no hagués hagut de fer el gag sol, hi hagués sigut més avorrit. Vine. A veure, la meva campanya es basa en la igualtat. Todos los españoles somos iguales, excepte jo que molo més. Per tant,
Si todos somos iguales... Excepte tu, que moles més. Hem d'eliminar els privilegis que fomenten la desigualtat entre els espanyols. Per exemple... El dret a decidir de Catalunya. Exacte, exacto. Fora el dret a decidir i altres coses que fracturen a les famílies. No hay independencia en Cataluña. Y nada de concierto económico para el País Vasco y Navarra. Y nada de concierto económico para el País Vasco y Navarra. No cal que repeteixis tot el que dic. No cal. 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 I tampoc permetrem que els andalusos siguin tan salaos, perquè això fa quedar el rest dels espanyols com si fossin uns avorrits. I fora, també, la xuleria dels madrilenys. Clar, perquè per xulos nosaltres. Exacte, exacto. I tampoc permetrem que Castelló tingui l'únic aeroport sense avions de tot Espanya. Per tant... El tancarem. Claro, el recurso fácil, ¿no? No. Vamos a construir un aeropuerto fantasma en todas las capitales de provincia. Perfecto. Precioso. Matarem els percebes de Galícia. O se pescan percebes en toda España o no hay percebes. Y a las Canarias les quitaremos la diferencia horaria. ¿Qué es eso de una hora menos en Canarias? ¡Que se levanten a la misma hora! Murcianos, no les quitaremos nada, porque ¿qué tienen los murcianos? Por cierto, ¿dónde está Murcia? Y así serán todos los ciudadanos de la Nueva España. Todos iguales, todos ciudadanos. Mira, como aquel prototipo. ¿Pasa español? Un español típico. Sense llengua pròpia, ni xuleria, ni concert econòmic, ni salero, ni res. És una mica soso, no? Tía buena. Oh, todos los hombres sois iguales. Ah. Iguales! Ei, què tal? No, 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 no. Les reunions s'han de fer amb total hermetisme. Les càmeres no poden entrar. Ni les del Polònia? Ni les del Polònia. Jo m'espero mentre tu entres. A tope, company. Quan en Baños torni a sortir, representarà que han passat 5 minuts. Hi hauria d'haver un cartell dient 5 minuts més tard, però nosaltres no som ningú per donar ordres als companys treballadors del Polònia. Anna, tia, que m'han dit que això del Mas, si cal ser president algú altre, es pot estudiar. Que fort! Pregunten si tenim alguna alternativa. Alternativa? Sí. No. De debò que es vol encarregar en Mas? Però per què? Coi, perquè l'hem vetat nosaltres. Ah, clar. Collonut, continua així, Baños. Hem d'exigir més independència per canviar-ho tot. Ara han passat 5 minuts més, però no cal cartell. És igual. Anna. Que he dit que Catalunya ha de sortir de la Unió Europea i... i de moment no s'hi neguen. En sèrio? Estan molt desesperats. Oh, però això és bo per nosaltres, no? Sí, però és que és una mica pollo. Vull dir, si ja costa donar-se la baixa de Movistar, imagina't de la Unió Europea. No, però ho portem al nostre programa, no? Sí, clar, clar. Oh, tu tira, que ja els tens al sac. Va. No t'ho creuràs. Els he dit que hauríem de nacionalitzar la banca i m'han dit que es pot estudiar! Nacionalitzar la banca? Però que estan bojos! Els hi tenen ganes a la Caixa i al Sabadell. Oh, però com és que s'ho traguen tots? Oh. Que no saben que només tenim 10 diputats. No sé, què fem? És que si nacionalitzem els bancs... Em fa por que no fem caure l'economia europea. No sé, Baños, som antisistema. Sí. Algun tipus de desobediència els hi hauríem d'exigir, no? Ho portem al nostre programa. Sí. Bueno, ells, de fet, diuen que ja han començat a desobeir i a saltar-se les lleis. Diuen que van molt forts. Mira, de fet, m'han enviat aquest vídeo.
No sé què dir-te. La revolució era això, Baños. Mira, a poc, si hem esperat 300 anys a ser independents, podem esperar 300 més a fer caure el capitalisme. L'exconseller Joaquim Nadal ha deixat el PSC. Tot i que va iniciar els tràmits el 26 de setembre, la notícia no s'ha conegut fins ara. Laura, per què? Després de 35 anys al PSC, hi ha 24 hores d'unes eleccions transcendentals, vull anunciar que he pres una gran decisió. Que quedi ben clar que aquesta decisió no l'he pres avui, que és jornada de reflexió, sinó que ja fa força dies que la vinc reflexionant. Donat que em sento molt lluny dels posicionaments de l'actual direcció del partit, és per això que he decidit fer un pas endavant per explicar com de lluny m'hi sento. Com d'aquí al Camp Nou? Doncs no, més lluny. Però s'acosta el que en diuen l'estiuet de Sant Martí. I va ser així com vaig descobrir que, lògicament, hi havia petroli a l'esvoranc del Carmel. Respecte de Miquel Iceta, he de dir que no sé si ell ha fet mai curses a trineus. Arcandú! És el que haurem de cridar aquest cap de setmana a la festa dels súpers. Per tant, que us comunico que marxo del PSC. Ho faig discretament, perquè tampoc vull que una notícia d'aquesta transcendència política pugui acabar fent ombra al resultat de les eleccions. No, per això no ha de patir. Eh? Les eleccions es van celebrar fa 15 dies. 15 dies! Ah, sí? Ostres, i com li ha anat al PSC? Només és per curiositat. Ei! Bienvenido a nuestra serie Mejorando tu popularidad. Esta es la cinta número uno. Aprende a soltarte. ¿Sueles dar la cara cuando hay un marrón? ¿Esperas que los problemas se resuelvan solos? ¿Quieres ser el presidente de España? Sí. Pues levanta el culo de la silla y da la cara. Sal de detrás del plasma. Del todo, timidín. No te gusta, ¿verdad? No. Quita la mano de ahí. No, del pelo no, del paquete. ¿Quieres dejar de rascarte los huevos? Llevas 4 años sin dar un palo al agua. Ahora repite conmigo. Si los catalanes se independizan... Si los catalanes se independizan... Perderán la nacionalidad española. ¿Y la europea? ¡Has picado! Es evidente que no puedes dar entrevistas, pero tranquilo, porque hay una cosa más efectiva para aumentar la popularidad de un político. ¿Cuál? El baile. Oh, no. Los candidatos, los que de verdad quieren aumentar su popularidad, bailan. Por favor. Mira a Iceta, mira a Soraya. Esta será tu prueba definitiva. Bailar puede tapar las carencias de toda una legislatura. Haz que la gente se fije en tus caderas, no en tus recortes. ¡No! ¿Puedes oír las críticas de Aznar?
Rivera es mejor que tú, te dice a la cara. Tus ministros han sido una pena. Ver, Mato, Gallardón, el paro está por las nubes. Cataluña se quiere independizar. No vas a cumplir con el déficit. Montoro ha incendiado el partido. Pedro Sánchez será presidente de España. ¡Tú no! ¡Baila! ¡Siente el ritmo discotequero! Lo que más recuerda a la gente de tus 4 años de gobierno son los chuches. ¡Baila! ¡La madre que te parió! Piensa en la reforma laboral, en la ley Mordaza, en los sobres, en Gürtel, en la caja B, en Bárcenas. ¿Me estás escuchando, Mariano? ¡Mueve el maldito culo! Bien regalándole ese libro. ¿Tú crees que así va a aumentar su popularidad? Imposible. Pero al menos los mitin ya no serán un coñazo. Lilla, al centre de Polònia. Catalans, catalanes, conilletes del Playboy, que si ja no teniu feina, sapigueu que aquí hem de formar govern. Fugit. Sí, sí. No cal que mostreu el vostre suport tot el dia. Ara estava parlant amb els espectadors. No, de debò, marxeu. Ja us trucaré, marxeu. Molt bé. Va, Carme. Va. És que portem tot el dia així, eh? Que em segueixin els jutjats de cort, però és que aquesta tarda m'han seguit al supermercat. Com us deia, he de confessar que aquests dies no sé què tinc. Estic neguitós, és-me perdut. No sé què serà de mi. Només puc esperar. Seré president, m'enviaran a casa, acabaré a la presó. Tinc més incògnites que una alineació del Barça. Però ei, no patiu. El vostre president en funcions sap com passar les estones mortes. He reflexionat, he decidit conèixer-me millor a mi mateix. I sabeu què? Em caic bé. Mollo. No entenc com els de la CUP encara no ho han notat. També he aprofitat el temps lliure per passejar per Barcelona. Sabíeu que a la Rambla ja no hi ha animals? Putes i turistes, els que vulguis, però animals ni un, tu. Ah, i hi ha un districte que es diu Nou Barris. I sobretot m'he dedicat a explorar la meva creativitat i he començat a fer manualitats. Res, per distreure'm i deixar de pensar en política, que a la vida hi ha coses més importants, oi? He fet ceràmica, he fet un puzzle, he fet un patchwork, aquí el teniu, ideal per desconnectar. Són aquestes petites coses les que t'omplen, eh? Quan... M'avorreixo molt! Si no sóc president, no sé què fer. Si fins i tot he demanat ser president de la comunitat de veïns. De debò, estic desesperat. He fet joies amb càpsules de cafè. Són o no són el més lleig que heu vist mai? Bé, cal reconèixer que tenen el seu públic. Ahir vaig posar una manta al terra de la plaça Sant Jaume i en vaig vendre 20, tu. He d'aprofitar ara que la Colau ho deixa fer. Ei, que no estic criticant a la Colau, eh? Ara que em dóna suport, ens hem fet amics. Hem descobert que ens agraden exactament les mateixes coses. Ella em fa quedar bé a mi i jo la faig quedar bé a ella. Sí, ens mou una mica l'interès, però escolteu, amb en Durant vaig tenir una amistat basada en això i va durar 30 anys. Per cert, Durant, fes el favor de no posar-me els acudits tan fàcils, perquè aquesta setmana... No t'hem vist el pèl. Catalans, catalanes, conilletes del Playboy, que si ja no teniu feina, sapigueu que aquí hem de formar govern. Visca. Que lluny. Amb il·lusió.
Correu comercial! Vengo a hablarle de Jesús. Aquest assaig ha estat extraordinari. És molt maco, molt maco. Ara ja no ho farem igual maco. De bé. Espero que s'hagi cremat algú. Llàstima. Perquè era molt maco. Ho veieu o no? Que és difícil. Com va? Així o així? Home! La revolució era això, a Banyos. A poc, si hem esperat 300 anys per fer una bona merda...